Bueno, jo crec que el que ens porta avui aquí és una lluita col·lectiva contra la impunitat, contra una impunitat que 30 mesos després encara avui és real i efectiva. Van ser milers de persones colpejades aquell dia a Plaça Catalunya, 120 parcs mèdics de lesions, 57 persones que col·lectivament van decidir posar una denúncia, i fruit d'un circuit polític, institucional, jurídic i policial que porta permanentment a la impunitat de, no?, del maltractador, doncs només ens quedem amb un judici per una sola agressió. Jo penso que avui és dia de fer memòria, perquè les lluites contra la impunitat fonamentalment són les lluites de la memòria contra el poder, no? I és important recordar què va passar aquell dia i quins eren els responsables polítics d'aquell dia, qui va fer una operació de neteja que es deia Felip Puig, que en el segon grau de comandament hi havia Manel Prat, que és qui va autoritzar l'ús de la força contra manifestants pacífics i democràtics. Havien fet una crida explícita a resistir des de la desobediència civil no violenta, quines van ser les unitats que ho van fer, les Brimo i les Arro, darrerament qüestionades, amb unes ordres internes que tots hem conegut que diuen que si no es genera pànic no els traiem d'aquí, i efectivament aquell dia vam tenir pànic perquè ens van agredir sense cap mena de justificació, i finalment, doncs, com s'ha anunciat aquí, doncs, 1 de 57 dona per una lectura pessimista, per seguir parlant de que el règim és d'impunitat i que 30 mesos després d'aquells fets només hi ha un sol judici, malgrat ser els fets que la gran majoria social d'aquest país va interpretar com una mostra evident de brutalitat i de maltractament policial a uns manifestants indefensos. El que vull expressar és que és indignant que després de tot el que ha passat, després de centenars de persones que van ser ferides, després de que la gent va patir moltes seqüeles psicològiques, després de que es va vulnerar el dret de reunió i manifestació de la ciutadania de Barcelona, només hi hagi un judici de faltes. Entenem que fins ara, fins a dia d'avui, els mecanismes d'investigació dels propis Mossos d'Esquadra han sigut eficients, cap Mossos d'Esquadra expedientat, i entenem que el paper del jutjat d'instrucció número 4 de Barcelona, entenem que fins ara, fins al moment, no ha sigut el correcte i no s'ha fet una investigació com s'hauria d'haver fet. Volem tornar a manifestar la nostra indignació. No entenem aquesta obcecació per no investigar els fets del desallotjament de la Plaça Catalunya del 27 de maig del 2011. La brutal agressió policial contra milers de persones exercint els seus drets de reunió, manifestació i circulació. Avui públicament li volem preguntar al jutge Josep Maria Porres quin és el problema. Per què se'ns nega de manera sistemàtica i contínua un dret, el de la tutela judicial efectiva. Demanem poder explicar-nos, poder donar el nostre testimoni. Demanem que el jutge Porres visioni el total de les proves que portàrem a la querella i que no es negui elegant que els arxius no es poden obrir o que no es poden reproduir. Amb molt de gust l'ajudarem a obrir-los. Fa el judici de David Fernández, creiem, i així ho ha manifestat el meu company, que ha resultat plenament acreditada, evidentment, l'autoria. De fet, el propi agent s'ha reconegut en les fotografies, ha resultat també acreditada la lesió i ha resultat acreditada la relació de causalitat. En aquest sentit, per tant, creiem que la condemna ha de ser ferma, i no només perquè sigui una qüestió acreditada, sinó perquè creiem que ha de ser una condemna exemplaritzant, ha de ser una condemna que doni un missatge. De moment és l'únic judici de faltes que s'ha celebrat. És els fets, els recordem tots, les imatges van donar la volta al món, organismes internacionals es van alarmar de què havia succeït a la plaça, i dos anys i mig després d'un procés llarg i farragós, de moment és l'únic judici de faltes que s'ha celebrat contra un agent concret. Sí, dir-vos el que hem demanat. Hem demanat una condemna contra el senyor Assa per una falta de lesions de l'article 117 i una falta de vexacions de l'article 620, i també una indemnització per els danys morals i la seqüela física que se li ha causat al David Fernández. Una seqüela a la cama, una seqüela visible, que té un perjudici estètic. I és una indemnització que hem demanat i que el David Fernández ha dit que vol que es destini, en el cas de que se li sigui donada, pues a causes solidàries.